més informals i més formals sobre quan es veurà definitivament acabada la via d'ample internacional entre Castelló, que és on acaba la branca que del model radial ve de Madrid, València i acaba a Castelló, entre Castelló i Tarragona per poder acabar enllaçant a l'estació del Camp de Tarragona, si cal, doncs amb la resta de la xarxa que s'està construint en aquest moment. Per tant, és evident que el model ferroviari d'enllaços que ubica l'estació del centre de Tarragona actual amb la resta de xarxa està incomplerta, que s'hi està treballant. Em sorprèn moltíssim el que deia el senyor Pere Vigo en nom dels grups que donen suport al govern al voltant que el que diuen Ciutadans, això ja es troba recollit al pla d'infraestructures del transport, i em sorprèn especialment que ho defensi el senyor Pere Vigo perquè Esquerra Republicana precisament no va donar suport al document del pla d'infraestructures del transport perquè en aquell moment vostès no estaven fora del govern. En tot cas és un document que sí que el PSC hi dona suport, però no precisament vostès, senyor Vigo, i per tant em sorprèn aquesta defensa quan vostès s'hi van manifestar absolutament en contra d'aquest pla d'infraestructures del transport. I per tant és necessari, efectivament, mirar de solventar de quina manera es poden trobar les vies del corredor del Mediterrani i la via de l'Ebre, o la via en tot cas que en aquest cas ve de Lleida, per poder facilitar l'ús de transport públic. Com facilitar caldria que s'aprenguessin mesures serioses per facilitar l'accés a l'estació. No és tan sols una qüestió d'ubicació, senyor Domingo, sinó que també l'accés a l'estació és un accés complicat. L'aparcament a l'estació, l'altre dia alguns diputats de fora de les comarques de Tarragona van poder-ho veure, doncs també l'accés a l'estació o l'aparcament a l'estació no és gens senzill i són tota una sèrie de qüestions. Efectivament, el senyor Domingo ens presenta una de les possibilitats per resoldre aquesta situació. En tot cas, lamentem que no accepti l'esmena que ha presentat, en aquest cas els grups que donen el suport al govern, perquè jo entenc que són d'aquelles qüestions que necessitaria d'una màxima unanimitat, però la proposta presentada pel senyor Domingo és plenament coherent, és plenament possible, solventaria, per una banda, és una de les possibilitats que solventaria la connexió entre les dues estacions i, per tant, el nostre grup parlamentari li donarà suport. Moltes gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyor diputat. El grup parlamentari popular té la paraula l'il·lustre diputat senyor Llobet. Gràcies, president. Jo coincideixo bastant tant amb l'exposició que ha fet abans el senyor Domingo, la presentació que ha sigut bastant acurada de la proposta de resolució i també la intervenció del senyor Sala, en què evidentment, aunque si també haig de ser sincer, que no sé si tècnicament és viable o no que es pugui realitzar el bypass, aunque jo crec que efectivament totes aquelles possibilitats que es puguin ficar sobre la taula d'estudiar una millora de la connectivitat de la ciutat de Tarragona amb les línies d'alta velocitat, evidentment jo crec que s'ha d'estudiar i s'ha d'intentar arribar a punts d'acord. També malauradament no ha... Potser l'esmena que presentava els partits que donen suport al govern era una esmena excessivament light, en el sentit que tampoc acaba de donar la possibilitat d'entendre que es podia estudiar aquest bypass, simplement raonava d'una connectivitat o una futura millora de la connectivitat de lo que és la ciutat de Tarragona amb alta velocitat. Això, evidentment, no clarificava amb accés. Sincerament, hauria estat millor que hagués pogut arribar a un acord entre tots, perquè jo crec que li interessa. I nosaltres ho demostrem avui mateix perquè tenim dues propostes de resolució relacionades amb l'estació del Camp de Tarragona i relacionades amb la pròpia estació de Tarragona, perquè, evidentment, com també deia el senyor Sala, hi ha un problema d'accessibilitat, que ja m'avanço a la proposta posterior, i també té problemes la pròpia estació de Tarragona, que en un futur es pugui modificar. Entenem que, efectivament, si potenciem entre tots la connectivitat, no només de la línia d'alta velocitat en Madrid i Barcelona, passant per Tarragona, sinó també estem treballant, i aquí sí que conjuntament entre totes les forces polítiques, en què es construeixi l'eix mediterrani d'alta velocitat. També és veritat que llavors seria una possibilitat, tenint en compte que ja no podem canviar la ubicació de l'estació del Camp de Tarragona, em refereixo a l'alta velocitat, tenint en compte que la futura construcció del tren de la velocitat que comunica València, Castelló, Tarragona, la possibilitat d'un bypass perquè efectivament uns trens abans puguin fer o trens ràpids la connexió que existeix directa entre Castelló a Tarragona i Tarragona a València. Per tant, amb aquest bypass el que faria és que passés directament des de la ciutat de Castelló, passés directament a Tarragona o inclús la possibilitat des de Barcelona. Per tant, jo crec que qualsevol possibilitat que es fiqui sobre la taula, que tècnicament sigui viable, perquè al final són els tècnics els que han de decidir si és viable, jo crec que ells ho han estudiat bastant en concret, es veu amb els estudis que han presentat. Nosaltres d'entrada donarem suport, que creiem que
la connectivitat dels ciutadans de la ciutat de Tarragona, a diferència de la resta de ciutats de Catalunya amb alta velocitat, és deficient i s'ha de buscar qualsevol possibilitat de millora. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor diputat. Per tant, per pronunciar-se sobre l'acceptació o no de l'esmena presentada, té la paraula el diputat senyor José Domingo. Muchas gracias, señor presidente. Reconocemos el esfuerzo que supone la presentación de la enmienda y como tal lo valoramos. Pero no lo aceptaremos finalmente porque realmente entendemos que no da solución al problema que aquí se está planteando. En la medida en que su generalidad y su ambigüedad no garantiza la interconexión, que es lo que pretendemos, la creación del bypass. Porque no consiste en mejorar la accesibilidad a la estación central, a la estación que está al sur del aeropuerto de Reus. Esa no es la vía, ni la vía mediante un tranvía que conecte la ciudad de Tarragona con Reus a través de la estación. Creemos que esta no es una vía adecuada. Lo que se está planteando aquí es tratar de acelerar el paso de los trenes que proceden del corredor del Mediterráneo a través de la ciudad de Tarragona y conectarlo con la vía que va desde Madrid, Lérida, Barcelona, a través del enlace a partir de Terras Cavadas a la zona próxima a Roda de Bará. Es el planteamiento que se hace, el bypass, y no tanto el conectar las estaciones de tren externas a la ciudad de Tarragona con la ciudad de Tarragona. Por eso no aceptamos la enmienda en los términos que se plantean, si bien entendemos y creemos que queda vinculado los grupos que dan apoyo al Gobierno por el espíritu de la enmienda que presentan, aun cuando hoy no sea posible su aprobación, porque entendemos que se queda corta. En todo caso, sí que invitamos a los grupos que dan apoyo al Gobierno a que estudien detalladamente la propuesta que se hace por parte de nuestro grupo parlamentario. A lo mejor no lo han hecho suficientemente, puesto que esta propuesta, desde luego, es por economía de costos, por garantía de la mayor frecuencia de paso, por la garantía de mayor utilización de las prestaciones de alta velocidad, la mejor para la ciudad de Tarragona y, en definitiva, la mejor para todo el campo de Tarragona. Por ello no podemos aceptar la enmienda en los términos planteados. Muchas gracias. Moltes gràcies, senyor diputat. Passem, doncs, a la votació d'aquesta proposta de resolució. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Aquesta proposta de resolució ha estat rebutjada per 10 vots a favor i 12 vots en contra.